Avui vivim el primer dia del segon mes de l'any dins del calendari imposat el segle XVI pel papa Gregori XIII. Un primer dia en què el poble en què tinc fixada la meva residència hi ha costum, des de l'època romana, d'entrar una branca florida d'ametler com a prolegomen de les festes vestals del Cidus de març, en què aquella societat, la romana, vivia autèntiques celebracions pel despertar de la natura. Aquelles celebracions han esdevingut avui festivitat de llum i pólvora, en format de coets tenallats i de solta de coets dins d'una gàbia ben aïllada. La societat ha canviat molt, i ha canviat moltes coses. Abans aquesta celebració es feia pels carrers del nucli antic i ara va dins de la gàbia. Abans era abans i ara vivim, que no se'ns oblide, el 1056 dia de pandèmia i el 348 d'una guerra oberta a Ucraïna amb tendència a empitjorar, així com d'uns moments complicats en les relacions sempre tèrboles entre Israel i Palestina. Però no passa res. Això corre lluny.